Transcaucàsica, dia 10. Ja em perdonareu la cara de sobat. Després d'aquest primer cafè èpic, tot és èpic ara. Vull fer un altre. M'han dit que d'aquí a 1 quilòmetre i pico, al coll, hi ha una cafeteria. És bastant d'hora, no sé si als georgians els agrada molt matinar, a veure si està obert. Quan em van dir cafeteria m'esperava una altra cosa. Però això és culpa meva, perquè encara tinc la mentalitat aquesta dels Alps i cada cop més els Pirineus de negoci, que cada cop fiquen més bars, hotels, restaurants a la muntanya. Això és, bé, doncs, una cosa modesta. I com em sospitava, doncs no hi ha ningú. No passa res, tu. Vale, vaig a fer un striptease aquí perquè encara vaig amb la roba de pijama, perquè feia fred, em feia mandra canviar-me, així que vaig a canviar-me un segon i tal. Té pinta que avui farà bastanta calda, M'he trobat a un noi georgià amb un xandall Adidas i m'ha vingut a dir hola, tal, i m'ha donat una poma. Així del no-res. Necessito editar el vídeo d'ahir, que ahir em feia massa mandra i ho he de fer avui, i a veure si puc anar al lavabo. Estic entrant a una espècie de poble, a veure si trobo alguna cosa. Doncs no hi havia res. Estava marcat al mapa, però després hi ha una casa abandonada, no sé. Ja passa bastant, en aquesta ruta, que et diu bar o et diu guest house, restaurant, el que sigui, i no hi ha res. Passa bastant. Bé, la Transcaucàsica segueix per l'altra banda d'aquesta vall glaciar i he de baixar fins allà baix i agafar aquest pont que hi ha aquí i creuar sota aquest sol abrasador. Doncs estic a un poble que des de lluny semblava molt maco perquè hi ha bastantes torres afbanes d'aquestes i entro perquè dic, m'estic quedat sense aigua, doncs a la mapi ficava l'icona de font, no? I, ostres, el poble aquest... tots els carrers estan així sense pavimentar i plens de fems de vaca. A part, no hi ha res. Guest house, només. Llavors, com necessitava aigua de veritat perquè tenia zero, he pujat fins a dalt de tot del poble perquè l'aigua he suposat que baixava com, clar, més neta, no? Perquè ja més dalt ja no hi ha més camí, no hi ha més animals. I, bueno, diria que he fet bé. Això sí, evidentment he filtrat tota l'aigua amb el filtre per si de cas. Deixo enrere la vall i ara començo a fer la pujada forta del dia, uns 600 metres de desnivell positiu. Espero que entri al bosc aviat perquè aquest sol m'està fent suar moltíssim. Per cert, avui ja m'he trobat com uns 10 excursionistes. Es nota que la ruta aquesta de Mestia fins a Uxkuli és la més concorreguda, però bé, en qualsevol cas, res de massificació, Es va supertranquil. Duríssima pujada, sobretot per la calor i el sol, molt poca ombra. Ara estic aprofitant una mica. Ja queda poc, Vinga. Molt bé, ja dalt. Anem a fer una Coca-Cola. No beer. I just put... Matlova. Doncs què hi havia dalt? Una estació d'esquí. Una estació d'esquí. De fet,
Ara em toca pujar fins allà, que veig els remuntadors aquí, remuntadors i uns cavalls. Bueno, al final m'he parat bastanta estona, m'estic parant bastanta estona avui per editar el vídeo d'ahir i perquè, mira, perquè estic cansat els últims dies, l'he fotut bastanta canya. Avui és un dia més tranquil. L'objectiu d'avui és el poble d'Adisi, crec que es diu. I ja serà la penúltima parada abans d'arribar a Uxkuli i intentaré acampar avui també. Bosc de pi roig, el nostre amic dels rovellons i bolets, però saps allò que dius que no t'acaba de fer el pes perquè l'aire està massa sec o perquè fa massa calor? Bueno, suposo que també em podria trobar les ulleres per buscar els bolets, però no. Aquí no. 5 de la tarda, sortint d'Adisi, aquí darrere vostra a contrallum. Un poble, bueno, com el d'abans. Meitat de les cases destruïdes i l'altra meitat eren guest house. Aquesta, he de dir que està molt plena de gent i he sentit molt parlar castellà. Clar, jo no anava a preguntar, ostres, sou catalans? No. No queda bé. Per qui no se'n recordi, per qui no hagi vist el primer vídeo, tinc 3 reptes, 3 challenge. 1. Trobar un cep i menjar-me'l. 2. Trobar alguna persona que parli català. I 3. Pujar un 3000. De moment només he complert la tercera. Camino enrere perquè em pogué veure una mica Castellà contra llum. Doncs no era molt bon lloc per quedar-se aquest lloc, En canvi, aquesta vall que se'ns presenta, mira que bonica. Algun lloc de per aquí he de trobar per acampar. Val? Doncs mira quin lloc més bo. Tenim pla aquí, pla aquí, herba baixa, que sempre s'agraeix, i bastant sol fins d'aquí una estona encara. M'he trobat un noi, que és el que heu vist aquí darrere, un altre alemany, que es diu Vincent, i bueno, hem fet aquests últims 2 quilòmetres junts. Espero que ens sentiu perquè el riu baixa molt fort, Bueno, no hi haurà riurades perquè avui no s'espera pluja. Dia més tranquil, dia no tan destacable, perquè, clar, veníem de ressaca, jo crec, d'ahir, amb el tema de les emocions, de pujar un 3000, de la glacera, dels llacs, i avui, doncs això, una mica de ressaca emocional. Ostres, què hi ha aquí? Una ampolla de vinatxo, tu, llàstima que estigui buida. 26 quilòmetres i quasi 1.500 metres de desnivell positiu. Però, bueno, l'única pujada dura ha sigut aquesta que us he dit de migdia, Són 6:45, encara és d'hora. Vaig a descansar i després ja munto la tenda. Ostres, doncs dia tranquil havia dit, no? Quin final, les coses que han passat. Mira, amb el Vincent hem anat a mirar a veure si hi havia algun lloc per creuar el riu que fos millor, perquè aquest riu demà s'ha de creuar i no hi ha pont. S'ha de creuar o a peu o amb cavall. Ja en parlarem demà d'això. I llavors comencem a mirar el mapa i diu, mira, ostres, quina glacera que hi ha aquí més guapa. Hi ha un camí que ens hi apropa. Són quasi 2 quilòmetres i 200 metres de desnivell positiu. Eren ja les 7 de la tarda, no les 8. Ja estaven com cansats, però diem, vinga, va, anem-hi. Va. Hem fet quasi un sprint. L'hem fotut canya per mirar de veure'l abans que s'anés el sol. El camí així complicadet, però al final hem arribat i bum! Buah! Oh, quina glacera! Bueno, no és més gran que la que vam veure ahir, però era de molt més a prop. Llàstima que no li donés la llum. Si no hagués sigut encara més impressionant. Buah, quin final, Quina glacera! Quasi es veu des d'aquí, aquesta. Increïble. Bé, això suma quasi 4 quilòmetres al dia, però bueno, és igual, ja no ve d'aquí. No havia engegat el track, és igual. Avui no hi ha preguntes perquè no tinc internet i no he pogut mirar les preguntes del vídeo anterior, així que no hi ha foguera. Vaig a fer ramen una altra vegada i demà acabem el tram 1 de la Transcaucàsica. Bona nit.